En aquest vídeo vull explicar-te com millorar la capacitat del teu Wi-Fi amb uns petits consells molt fàcils de seguir. Soc Rafael Torrelles, de Xarxa Control. El primer que has de saber és que la cobertura Wi-Fi té forma d'esfera. És per això que és interessant que posis el Wi-Fi a una certa alçada, lluny de terra, tenint en compte que vols donar la màxima cobertura tant horitzontal com vertical, per si la necessites per pisos superiors o inferiors. En quant als obstacles, intenta allunyar les antenes d'arxivadors metàl·lics, parets molt gruixudes, i sobretot tinc les antenes sempre verticals, que és com recomanen els fabricants. Procura tenir en compte el tema de les interferències. Pensa que aparells elèctrics com microones, trens elèctrics, els vigilanadons aquests que van per ràdio, tots aquests tipus d'aparells creen interferències i debiliten la senyal del nostre Wi-Fi. Una de les coses que has de tenir en compte és l'existència d'altres senyals Wi-Fi provenient de locals dels veïns o de la mateixa empresa. Això fa que diferents routers lluitin entre si per aconseguir la millor cobertura, provocant que els dispositius mòbils, com ara les tablets, els mòbils, els portàtils, hagin de gestionar diverses senyals que els arriben i fan que baixi el seu rendiment. I és per això que és important que sàpigues que les freqüències on es transmet el Wi-Fi estan dividides en 12 canals, de l'1 al 13. Hem d'averiguar en quin canal tenim el nostre Wi-Fi i analitzar en quin canal estan posades les Wi-Fis veïnes, de manera que el canal que nosaltres escollim estigui lliure, no hi hagi cap veí utilitzant el mateix canal. Per fer això, podem trobar aplicacions al mercat, en aquest moment us ensenyaré una que es diu NetSpot, que és gratuïta i de confiança, i que t'ajuda a decidir quin canal tens lliure i canviar-lo al teu router Wi-Fi, d'aquesta manera obtenir la millor potència. Aquí podeu veure en funcionament el programa NetSpot, on es veuen 4 xarxes Wi-Fi que tenim al voltant, i al obrir la gràfica veiem que la nostra, que és l'àrea de color verd, està sola en el canal 12, mentre que en el canal 6 hi ha 2 xarxes que estan lluitant entre elles, una de color violeta i una blava, lluiten per aconseguir cobertura. La xarxa de color verd que està al canal 1 també té l'espai lliure i per tant també funcionarà bé. Si el vídeo t'ha agradat, sisplau comparteix-lo a les xarxes socials. I si necessites més informació, contacta amb nosaltres a xarxacontrol.cat. Gràcies.